L'Ajuntament ha concedit aquest dilluns la medalla d'honor a títol pòstum a Baltasar Porcel. La seva dona, Maria Àngels Roquer, ha presenciat l'acte on també han assistit els seus fills. A més, ha estat l'encarregada de recollir la medalla. Estic molt emocionada d'aquest homenatge que s'ha retut a l'escriptor Baltasar Porcel, que era el meu marit, però sobretot que estava completament implicat amb la ciutadania santcugatenca, perquè la veritat és que portava més de 20 anys treballant, visquent i treballant aquí a Valldoreix. La cerimònia ha comptat amb la lectura d'una columna de Porcel a La Vanguardia per part del director del diari de Sant Cugat. Després de la lectura, un portaveu de cada grup ha dedicat unes paraules a l'escriptor, on tots ells han coincidit a destacar el compromís que Porcel sempre va tenir amb la cultura i la llengua catalanes. Ha estat un dels novel·listes i escriptors amb llengua catalana més reconeguts arreu del nostre país, però també arreu del món. Ha estat un home a nivell literari d'una talla universal, d'aquelles persones que a vegades diem que si no hagués escrit en una llengua minoritzada com és la catalana, doncs hauria arribat amb un reconeixement a tot el món excepcional. Baltasar Porcel, que va viure a Valldoreix durant 20 anys, va obtenir nombrosos premis, entre els quals destaquen el Premi Nacional de Literatura de la Generalitat de Catalunya i el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes.